dia, són les 6:30 del matí i d'aquí a 45 minuts sortirà el sol per l'horitzó a la ciutat de les Palmes de Gran Canària. Avui faré la meva primera sortida de sol aquí a la ciutat i bé, tinc una foto pensada de fa dies. Utilitzaré unes roques que serveixen per trencar ones i faré una llarga exposició i espero doncs, poder enquadrar la sortida del sol en aquesta foto. Allà baix. Som-hi! Ha sigut una bona sortida de sol, no ha sigut espectacular, però ha estat bé, millor estar aquí que estar a casa. Realment és un lloc fantàstic. He utilitzat per la composició totes aquestes roques grans que serveixen de trencaones i el sol ha sortit com alineat en aquesta boia que hi ha aquí, que l'he posat en el terç més de darrere, diguéssim. La meva composició és 2/3 al mar i 1/3 pel cel. He utilitzat el polaritzador, també un filtre de densitat neutra de 5 passos i a la vegada també he fet diferents exposicions fent bracketing. I ara és temps de gaudir d'aquest moment amb un bon te. I ara aquí al final del vídeo us passo les fotos. Gràcies per veure aquest vídeo.